Vale. El nano pirata està dormint. Tinc que aconseguir les meves coses que estan allà sense despertar el nano pirata i vaig a sortir d'aquí. Roxy. Clau de les festes. El cau. Roxy raptat. Però què dius? Vale, ja tinc les meves coses. Ei, on vas? Torna aquí! Espera! Espera, cabron! Merda!